Bueno, bon dia. A continuació del vídeo anterior estem a Rurrenbeke i ens anem cap a la selva. Ja tenim tots, tenim les botes, la motxilla preparada amb tot per sobreviure 4 dies. Així que ens anem directes a agafar el barco. Ja hem arribat al campament, aquests són els nostres llits i ara anirem a sopar alguna cosa abans d'anar a dormir. Mireu el que hi ha aquí. És enorme, o sigui, mireu la... Bueno, no la vull posar al cantó, però és quasi com tota la meva mà. Que guapa. Pues res, ara estàvem anant-nos a dormir i ens han apagat el generador, així que ens anem a dormir. I aquí tinc el llit preparat amb la mosquitera. Qui te l'ha preparat? El Pau, s'ha portat molt bé. El tinc aquí. Pau. El Pau, s'ha portat molt bé, ens ha preparat el llit els tres. Jo els he donat una pizza. I ens ha comprat una pizza pel barco. L'haureu vist. Boníssima. Boníssima que estava. La coca. Ens estem alimentant bé abans de la supervivència. Bueno, va, anem a dormir, a descansar molt, que demà comença aquesta aventura. Bona nit. The next day. Bon dia, ja tenim les motxilles fetes i ara aquí estem acabant de preparar les altres motxilles i començarem l'aventura de la supervivència. Així que ja ens hem equipat també amb botes, ara porto les botes ja posades i ara agafarem una barca, ens han dit que són 3 hores de barca cap a dintre la selva i allà ens deixaran i estarem 4 dies sense comunicació i sense res més de lo que portem en aquestes petites motxilles, que ja us dic que no és gaire i no hi ha res de menjar. Majoritàriament són càmeres, o sigui que res. Ara també ens donaran un machete i segurament ens posaran una samarreta llarga o alguna cosa així. No, a veure, anem cap allà. Ja estem dins del barco i comença l'aventura. Has provat la carne de jou? Va beber, no? Ens hi hem arribat al punt i ens estem endinsant a la selva. Estem al mig del no-res. Diu que ara només cap allà. Arribes a Brasil ja. No hi ha ninguna població, no hi ha ningú aquí. Veu quin arbre hem trobat aquí ara. Ara hem parat a lligar les motxilles i estem començant a caminar per la selva. Que xulo arbre. I aquest fruit d'aquí està menjat pels micos, així que seguim cap allà. Aquí hi ha unes arrels que són super vermelles, no sé si ho veieu.
Ara està olor com a all i és aquest arbre d'aquí al davant, mira, us ensenyo. Aquest arbre d'aquí. I això és repel·lente natural. És cert que ara, per exemple, no hi ha cap mosquit per aquí. I veníem que ens n'estàvem tragant tropecientos. Olora moltíssima all, això tallat. Continua. Quin bolet. Llàstima que no és comestible. Hem arribat a la casa de les formigues talladores, que es veu claríssimament perquè no hi ha res en el terra. I es veu que si dorms aquí et desfan tot, o sigui, et mengen tota la motxilla, tot el tarp, tot, i et lleves sense res, sense roba ni res. Així que ens allunyarem d'aquí. Mireu aquell forat d'allà. Diu que aquests fons aquí es poden menjar amb aigua bullits, amb aigua calenta. I aquí tenim un arbre que té punxes. Oh, Dios, m'he punxat. Oh. Ara hem deixat les motxilles i anirem a buscar un lloc, suposo, per fer el campament d'aquesta nit. Així que ara estem caminant una estona per aquest tros d'aquí i a veure què trobem. La veritat és que pinta despejat i no està mal. 12 seconds later. Al final no ens caem perquè no hi ha aigua i necessitarem aigua per intentar cuinar alguna cosa per sopar. Així que ens seguim movent. Estem obrint camí. Estàvem mirant zona 2 d'acampament i ens agradava aquest lloc d'aquí, però perquè tenim el riu allà. Però mireu, aquí hi ha un de niu de cortadores i es veu a les plantes, mireu com estan les plantes del voltant. I estan totes menjades, així que no crec que ens quedem aquí. En res, motxilles recollides i a caminar pel riu. Vale, doncs lloc número 2, sembla que hem trobat una gambà. No estem segurs que hi hagi formigues, però no veiem el niu, així que anem a netejar. Anem netejant tot això d'aquí. I hem tret tot això d'aquí. Ara traiem les arrels. Ara està posant a ploure i estem posant el travessant ja i la lona per sobre. Ara estem tallant fulles aquestes de palmera. Llavors aquí les estem dividint i les endurem al campament per fer de parets. Ara estic portant això cap allà, les palmeres aquestes, i ara us faig update del campament. Mireu com està. Doncs mireu, hem posat totes les fulles de palmera aquí i ara aquí dintre hi haurà el foc i aquí estarem nosaltres estirats. Ara ens estava ensenyant com treu xispes i llavors amb les xispes se suposa que pots començar el foc, que és com hem començat nosaltres allà. Ara estem fent una mica emplomados d'aquella manera i això va aquí al foc per encendre'l.
dinar està servit, no? Està bo? El sopar. El sopar. Boníssim. Està boníssim. Un cuinat d'arròs aquí. Aquí dinant. A veure com dina. Com sopes. Com crema. Ja tenim el foc. Vaig apagar la linterna que està plena de mosquits. Quina llum. Vale, pues ja hem acabat de sopar i ara ens anirem a dormir. No us veu res, tinc el campament aquí. Així que apago la càmera ja i ens veiem demà. Bona nit.